Ara aquí ja ha donat una superioritat Balde amb Lewandowski a prop de l'àrea, combina amb Pedri filtra una pilota per Koundé, descomunal, la rematada, Koundé, Soria a la segona, Koundé, la rematada, gol! Gol! Gol del Barça, gol de Koundé, aquest gol pot ser molt important, molt valuós. La jugada neix amb una individualitat de Balde que semblava que generava una superioritat, ha combinat amb Lewandowski li deixa la pilota a un jugador que està en estat de gràcia, es diu Pedri, és canari, i fa una passada a l'interior de l'àrea, filtra una pilota entre un bosc de cames, és una passada, però tan deliciosa, deixa Koundé davant del porter, la primera rematada rebota en David Soria i després allà hi ha com una mena d'embolic, els dos estan un tocant l'altre, no sé ben bé què passa, se li escapa la pilota a David Soria i a la segona Koundé el supera i marca el gol del Barça, gol de Koundé, minut 10 de la primera part, Getafe 0, Barça 1, gol de Koundé, però apunteu-vos, si us plau, per repassar moltes vegades la passada que fa des de l'esquerra de l'atac Pedri a l'interior de l'àrea. Gol molt important, que ja és oficial, ha pujat al marcador, Getafe 0, Barça 1, Jules Koundé.